старый мир, пока ты не погиб, пока томишься мукой сладкой. Остановись, премудрый, как Эдип. Uns punts suspensius no m'han donat consol. T'he somiat prenyada, que estrany. I aquí, simètricos montones de medalles, de motores, esperes, calcetines, pesadillas, orgasmos, escalèctrics, tristes pañuelos. Pampila. Està, sí, sí, sí. Estava bé perquè el Jiménez Fontín tenia una campana i aleshores de cop de campana tothom... Sí, la campana, quan va morir el José Luis, des d'aquí es va trencar. No, que és el Premi José Luis Jiménez Fontín és un premi inusual dintre del panorama perquè sempre, doncs, quan donem a l'Àngel Crespo doncs, un premi de traducció, doncs, li donem a un fulano perquè ha traduït un llibre determinat i pum, i fora. O dones un premi de poesia o de narrativa, un llibre de novel·la i sempre a mi és el que més t'ha agradat dels que s'han presentat o si és de la crítica. En canvi, el José Luis Jiménez Fontín és una altra cosa, és un premi és un premi sobre unes bases. Avui sortia aquest articlet a La Vanguardia, que segurament per culpa nostra no estava ben explicat, però que és una mica per afavorir el diàleg i en aquest cas doncs, l'hem volgut donar al Ricard San Vicente perquè no només és una persona que per als que l'hem tractat doncs sempre ens ha obert les portes tant als estudiants del seu despatx com als que hem tingut la sort de tractar-lo doncs, amb aquestes tribunes de resistents, amb aquestes tribunes culturals, és una persona de les que sempre diu sí. Amb el currículum podíem fer moltes referències que la Judit Díaz doncs, es posarà, que va ser alumna seva a la Universitat de Barcelona, però el que us volia dir una mica la sensació de proximitat que tenim, ell, que és una persona doncs, que va néixer a l'antiga Unió Soviètica, que la seva família doncs, eren d'origen basc, i que aquí doncs, ha fet aquest paper de pont, tot i haver estudiat amb el Liceu Francès, em sembla que és una de les teves llengües, ha estat el representant dels russos tant en català com en castellà. I normalment tothom està en aquesta època bàrbara d'especialistes, tothom està fent això o l'altre. I el Ricard ha fet una mica de tot, ha fet de contacte entre tots nosaltres, és un dels històrics també de l'associació, de la CEC, és un home que sempre que has de comptar amb el seu suport, sempre i dintre del que és tot el retrocés que han patit les humanitats, tant amb l'ensenyament com amb les universitats, la pèrdua dels departaments, tot el que era l'alta cultura, tot en benefici d'aquesta americanització i també d'aquest positivisme que sembla que ho valora tot en el territori de la ciència o dels números o de tot això, doncs poder tenir encara aquestes persones doncs, que t'ensenyen autors d'una cultura aparentment llunyana i com és el cas de la cultura russa, doncs una cultura doncs, pràcticament mal vista, malgrat aquests noms que tothom sap de memòria, aquestes alineacions del segle XIX, dels Dostoyevsky, Tolstoy, Chekhov, Gogol, Turgenev, ja sé que no ho sé dir, després les Akhmatovas, Betayevas, Brodskis, Pasternaks, Bulgakov, tots aquests escriptors extraordinaris que ens han arribat a través precisament del Ricard i de la línia de traductors d'on prové el Ricard. Si no tinguéssim aquesta línia de traductors no tindríem res. Bueno, en qualsevol cas, una de les nostres sòcies de la secció de traductors, que és la Judit Díaz Barneda, que va ser alumna seva a la Universitat de Barcelona, i em consta que va ser per plaer d'anar a sentir les seves classes, doncs es farà aquesta petita glosa abans de
de donar-li un... O és abans, el ninot és abans. Però la Pilar, la Pilar Brea, que és la nostra... La nostra allò històrica, doncs... Hauria preferit donar-te 2.000 euros, ja t'ho he dit, però això no t'oblidaràs. No, està molt bé. Així no t'oblidaràs. I a més el Beneito, que ens va fer aquesta peça i que està molt fotut, que sempre venia amb aquesta... I és un home que està amb un càncer tremendo. Bueno, la Judit Díaz-Bameda ens parlarà de... del Ricard Sanz Vicente. Llegiu, exhortava des de la tarima. Jo us puc explicar detalls dels autors i les seves èpoques, de les seves experiències i quins fets van motivar que les obres fossin escrites, però cal que les llegiu. No n'hi ha prou a venir a les classes i escoltar-me a mi. Cal que llegiu. Amb una convicció així de sòlida, el Ricard Sanz Vicente es dirigia al seu auditori en una de les aules de l'edifici de la UB. Va ser allà on el vaig conèixer i puc assegurar que no es limitava a transmetre amb vehemència aquest missatge i després desaparèixer rere la porta del Departament de Llengües i Literatures Eslaves. Tot el contrari. Venia a classe amb extenses llistes de bibliografia que facilitava a tothom. Deixava personalment en préstec els llibres que no es podien trobar amb facilitat. Sempre que podia, posava tot el que tenia al seu abast per facilitar-nos l'accés a les obres que constituïen el temari de les assignatures de literatura russa que ha impartit fins fa ben poc. Doncs no deu fer ni 3 mesos que es va celebrar un acte de comiat i d'agraïment per la feina duta a terme dins la institució universitària durant 30 anys. La UB no ha perdut un mestre, perquè em consta que continuen en el departament, però els alumnes han perdut la possibilitat d'escoltar un efectiu transmissor d'informació rellevant. Ara ens conformarem de moment amb les seves traduccions, pròlegs i articles, que no és poc. El Premi José Luis Jiménez Frontín té una càrrega ètica important. Tracta de donar rellevància, de prestar especial atenció i celebrar la trajectòria professional, i m'atreviria a dir que també vital, de persones actives en el món cultural que han fet la tasca de catalitzadors entre diferents cultures, possibilitant la permeabilitat entre elles. Això es pot materialitzar de moltes maneres, i en el cas de Ricard Sanz Vicente, la seva acció facilitadora s'ha demostrat en diferents àmbits: ensenyament, producció i divulgació. Que Ricard Sanz Vicente ha estat un facilitador a l'hora d'aconseguir que les cultures i les literatures catalana, espanyola i la russa estiguin més properes és un fet evident. En l'última sessió que va impartir a les aules de la UB, aquesta evidència va sobreeixir-se amb mostres d'afecte que venien de moltes bandes. Per suposat els estudiants, també els companys de professió dins la universitat, traductors del rus, gent del món editorial, etc. L'acte d'avui, l'entrega del Premi José Luis Jiménez Frontín a l'aproximació de cultures, també vol ser una mostra d'afecte i reconeixement per part de la SEC. Alguna cosa fa sospitar que no deu ser casualitat el fet que se li entregui el mateix any que ha decidit deixar la docència. Si bé ensenyar literatura, en aquest cas estem parlant de la russa, és una tasca primordial a l'hora d'escampar el gust per la lectura d'autors com Txékhov, Pushkin, Tolstoi, Brodsky, Shalamov o Alexievich, per anomenar només alguns exemples, fa falta encara una cosa més: tenir a l'abast les obres d'aquests autors en català o castellà. Com he dit abans, el Ricard és un facilitador i com a tal ens ha obert la possibilitat d'accedir a aquests llibres gràcies a les seves traduccions. No hi ha acte que vesteixi ponts culturals millor que les traduccions, i em consta que el Ricard les ha fet amb aquesta intenció, que no pas per enriquir-se, doncs tots ja sabem que la traducció literària és una tasca sobretot vocacional, però que paradoxalment requereix d'un alt nivell professional.
Però aquí no s'acaba la cosa. No es tracta només de traduir textos. S'ha de fer entendre a les editorials, convèncer-les que aquests textos valen la pena. No només això, que aquests textos són imprescindibles per vestir el corpus cultural d'una llengua, que el públic d'aquí necessitava tenir accés a ells. Ha lidiat durant molts anys amb els editors per convèncer-los que publiquessin autors russos, cosa que a vegades pot resultar tan difícil de fer com convèncer els estudiants universitaris que llegeixin. El Ricard és en si mateix una barreja de les cultures espanyola i russa, gràcies a, o per culpa de, un moment i uns fets històrics molt concrets. Els seus pares, originaris del País Basc, van ser traslladats a la Unió Soviètica l'any 1937, quan eren nens, per fugir dels estralls de la Guerra Civil. Eren els coneguts com nens de la guerra, o nens de Rússia, que van ser acollits a la Unió Soviètica i tractats amb molt d'afecte i respecte per la seva llengua i tradicions d'origen. Els pares van tornar a Espanya, anys després, i han casats i amb el petit Ricard. Van conservar l'amor pel país que els havia acollit fins al punt que la llengua que es parlava a casa, la que parlaven amb el fill, era el rus. Imagino quin seria el xoc del petit Ricard de 8 anys quan va arribar a Espanya, a l'Espanya deprimida dels anys 50, un nen nascut a la URSS, de pares espanyols però que no parla l'espanyol, tot i que sempre s'ha d'explicar històries sobre aquest país i la seva gent. Els codis del comportament soviètic, que els seus pares respecten i idealitzen, no només desapareixen del seu voltant, de cop i volta, sinó que fer-los públics es converteix en una acció potencialment sospitosa. Per tant, l'adaptació no és només lingüística, sinó que ha d'anar molt més enllà. Aquests ponts culturals i lingüístics, fins i tot polítics, primer els va haver de vestir dintre d'ell mateix, viure amb aquesta dualitat, ser les dues coses alhora. És curiós que en una entrevista que li van fer a Ràdio Svoboda comentés que després d'acabar els estudis universitaris de Filosofia i Lletres no es veiés amb prou alçada moral com per fer de professor i ensenyar a altres persones, raó per la qual va decantar-se per la traducció. Encara bo que més endavant s'ho va repensar, perquè atendre com a alumne les seves classes era un autèntic privilegi. La seva capacitat de comunicar, amanida amb una ironia lleugera i intel·ligent, ens feia entendre les penalitats del perplex Bulgakov, els horrors dels gulags de Solzhenitsyn, les misèries de la guerra de Shalamov, les subtileses dels comportaments dels personatges de Chekhov, l'èpica del príncep Igor, les contradiccions dels personatges de Tolstoi, els dimonis que vivien en Dostoyevsky. Podríem repassar pel currículum, Gorky, Tsvetaeva, Akhmatova, Bachelblock, però no m'estendré més en aquest punt. Seguint amb la seva tasca divulgadora, podem afegir que també ha ajudat a fer visibles al nostre país altres escriptors i acadèmics dissidents com Andrei Sinyavsky o Yefimetkin. Solia portar a classe fragments de textos que a vegades havien estat traduïts per ell mateix per l'ocasió, amb l'objectiu d'il·luminar un o altre aspecte de l'obra d'un autor. Per exemple, va ser així que vaig descobrir Iósif Brodsky. Aquest autor havia rebut el Premi Nobel de Literatura l'any 1987, però hi havia molt poca poesia d'ell traduïda al castellà. El professor San Vicente creia que era necessari fer-nos arribar mostres del seu art i no dubtava en portar versions traduïdes d'aquests poemes a classe. Més endavant, l'any 2000, va tornar a fer de facilitador per tal que l'editorial Galàxia Gutenberg publiqués un recull dels poemes de Brodsky en el llibre titulat No vendrá el diluvio tras nosotros. Des del 1995 està immers en la traducció dels contes de Varlam Shalamov i des del 2007 que els publica amb l'editorial Minúscula, que ja té 6 volums de Relatos de Colima. Va ser la traducció d'un d'aquests relats el que San Vicente va llegir per acomiadar-se a la seva última classe a la Universitat de Barcelona. Volia que els oients copsessin com Shalamov és capaç de casar en un text la descripció de l'horror amb un estil vell, la constatació del procés de deshumanització amb una prosa de primera classe i com, amb els seus relats, Shalamov, a més de deixar al descobert noves pàgines de la història de l'URSS, crea un nou llenguatge literari. D'aquesta manera, el Ricard San Vicente condensava magistralment les seves dues facetes, traductor i professor, en una sola acció.
Des de la fe i sent fidels a l'esperit que inspirava José Luis Jiménez Frontín, qui va ser-ne fundador, president i secretari general, a l'hora de buscar punts de connexió i comprensió, de germanar cultures i de trobar les vies de comunicació entre elles, aquest any es vol atorgar el guardó que porta el seu nom a Ricard San Vicente. En edicions anteriors, el premi ha estat per l'agència literària Carme Balcells, Joaquim Marco Revilla, Carlos Vitale, Lluís Cabrera, Joan de Sagarra, Carme Riera, Anna Maria Moix i Enrique Badosa. Amb aquest reconeixement, la FEC vol agrair de tot cor la tasca que Ricard San Vicente ha realitzat fins ara i esperem seguir gaudint de les seves futures aportacions. Hauria de fer el rústic, fotre'ls a tots. Tenia preparada una breu conferència, tinc allà guardada de 20 planes, sobre la literatura del segle XVIII, però potser no sigui el moment ni... Si voldria fer unes sàvies reflexions al respecte, i una d'elles és que això de rebre un premi és un problema. Bé, és un problema especialment pels que no els reben, però bé, al marge d'això, és un problema perquè si no l'acceptes passes per desagraït, no? I en el cas de José Luis Jiménez Frontín seria un insult a la seva memòria que jo no em puc permetre perquè el vaig conèixer el suficient com per descobrir la seva talla humana i en aquest cas tampoc podia prescindir, recordo, prescindir d'un acte com aquest, malgrat que em resulti més o menys difícil de comentar, no? Encara que sigui dedicat a la meva persona. Recordo molt la nostra relació, la seva qualitat humana, fonamentalment. Recordo molt, com a episodi, la nostra relació relacionada amb Sentelinski i una fotografia d'una noia que, aleshores, el 1918, era una noia de Hagenthorn, d'una noieta que fins i tot José Luis va utilitzar en una de les seves felicitacions de Nadal, que em va resultar molt, molt, molt agradable i molt entranyable. Això era. José Luis, i no podia no acceptar, encara que sigui, el record d'una personalitat com la seva, que va contribuir tant a l'existència d'una associació com la nostra. Acceptar-lo potser sigui un acte de falta d'immodèstia, però bueno, després del que he dit abans, tampoc no crec que valgui dir res més, no? Una petita reflexió i comentari, no? Fa molts anys, quan encara vivia a Tolstoi, un dia va decidir agafar un llibre que hi havia a la seva biblioteca i va començar a llegir, era gran ja, i es va sentir molt, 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 molt interessat en la novel·la. Fins i tot va obrir la primera plana i va descobrir que era Anna Karènina, cosa que per ell era un autèntic descobriment. És cert que era una persona gran, no? I potser la bellesa va contribuir al descobriment d'una obra que era la seva, no? Fa uns dies em va passar una cosa similar amb la dama de Piques, que em van donar per revisar novament per una enèsima edició, i em vaig sentir talment engrescat a la seva lectura que vaig descobrir que estava molt bé aquella traducció. I vaig descobrir, després d'aquesta consideració immodesta, que jo també era una persona gran. Potser aquesta és una de les raons per les quals sigui mereixedor, amb totes les cometes que vulgueu, d'aquest premi, al qual estic profundament agraït tant a l'associació com a les persones que l'han fet possible. Moltes gràcies.
inaugurado este pantano. Molt bé. Sempre... Hi ha una... Pilar, no li vam donar un any al Serrat, també? No. Vam intentar donar-li al Paco Ibáñez, però no va voler. Ah, doncs aquest any vindrà el Paco Ibáñez. Vale, vale. No, perquè no s'està prenent. Si живы еще хоть четверть века, все будет так, исхода нет. Умрешь, начнешь опять сначала, и повторится все, как встарь. Ночь, ледяная рябь канала, аптека, улица, фонарь. Agrair-te, Ricard, que tota la quantitat de paper que ens has donat per involucrar-nos, serà que hi ha aquesta època que tot és anglès, no? Si tot és dels nord-americans o si no una mica de... Però ja no és exclusivament en l'àmbit de la literatura, sinó de la música. O sigui, ja no existeixen cantants italians que ens arribaven, ni francesos que havien estat la nostra referència, no diguem d'altres països més petits. En aquest moment també del país on sembla que el diàleg és poc menys que impossible, doncs aquesta figura del José Luis, que sempre em fa molt estrany haver-li fet un premi, quan la Pilar va dir, ah, doncs fem un premi, jo vaig estar en contra, perquè pensava, hòstia, un premi vols dir? Perquè l'Àngel Crespo sí que semblava que era com una cosa més anterior, tot i que va estar amb nosaltres tant de temps, no? Però el José Luis era com un modern, no era un de rotllo hippie, contracultural i tota aquesta pel·lícula, no? Per això sempre així, passat, és una putada, però en fi, estem molt contents de donar-te-la a tu i serà difícil doncs, trobar un guanyador de la teva categoria per l'any que ve. Bueno, ja està. Gràcies. Però tu, ¿por qué te dejaste asesinar escuchando cuentos de álamos nevados? Pasa mi mano, pasa mi palabra, todo desaparece y veo las camas en desorden, las islas, sus rumores, y otra vez ropa sucia, relojes, mediodías como toboganes, lágrimas, porque sí, palabras y silencios. Causa un auténtic entusiasme en la época, fins i tot entre les prostitutes, que diuen que intentaven vendre o rendibilitzar el seu ofici dient jo sóc la desconeguda, i n'hi havia diverses d'aquestes desconegudes. Vols passar una estoneta amb l'autèntica desconeguda? Almenys saber al fons...